Atenció! Equip de Mollet! Tothom epi de seguretat! Dos vehicles, una víctima! Sanitari, senyalitzeu zona segura! Esquirou, accés a la víctima! Un vehicle a sobre l'altre, no veig riscos exteriors importants! No hi ha risc elèctric! Sanitari, sembla víctima inconscient! No veig res a sota! No veig vessaments! No veig líquids! Vale, ara t'ho dic! Vale, nois! Zona segura, rebot! Podem acostar-nos! Esterilització primària, vehicle A! Vale, rebot! Sí! De moment, atenció des d'aquí fora, eh? Vale, rebot! Sí, tu, a l'Esquirol! Vale, Esquirol, oxigen al sanitari! Vehicle B, dièsel, rebot! Vehicle B, dièsel, oxigen a l'Esquirol! Atenció, vehicle A, dièsel. Digue'm. Confirmo, físic 1 ha recuperat consciència, d'acord? Vale, atenció, nois. Víctima ha recuperat consciència, físic 1, nivell d'atrapament, físic 1. Vinga, molt bé. Primària A feta, rebut, sanitari. Primària A feta, necessito valoració primària. Vale, riscos interiors. Tenim un airbag. Tenim claus. Fre de mà. Laura, qui no pots. Vale, nois, riscos interiors. Tenim un airbag. Es diu Geni? Vale. No hi ha claus, no? Vale. 2 minuts. Cabró. Vale, la primària me la fa, sí, no? Com tenim l'estabilització secundària? Vale, perfecte, aneu bé, aneu bé. Fem una mínima, perquè està bastant estable. Important a davant, eh? Bueno, això ha de sortir per darrere. Està posada. Vale, nois, riscos interiors segurs, eh? Falta protegir un airbag. No hi ha res al maleter. No sé si hi ha fitxa de seguretat. Codi QR. El seient baixa? No ho veig. Bueno. Com tenim la primària, nois? Primària del vehicle A, del B, perdó, com la tenim? Protegeixo airbag. Vale, protegim airbag. Sanitari, tenim primària? Nosaltres ara el que es tractarà és que hi hagués un problema. Nois, pla! Us he de dir el pla, sisplau. Parem un moment, estabilització. Ens reunim a darrere del vehicle per fer el pla. Estem tots? Sí. Mireu, la víctima estava inconscient, ha recobrat consciència, encara no tinc la primària. Riscos interiors resolts, a darrere no tenim cap risc. El pla d'acció és el següent. El pla B. Obrirem aquesta porta, que és senzilla. Obrim la porta i aprofitem per portar-la a tope tallant el limitador i la bloquegem allà. Tindrem el pla B garantit. Per tant, l'acció del pla B, aquesta porta. La sortida, una extracció controlada per la part posterior del vehicle. Comencem gestionant el vidre posterior. Allà, aquell muntant està baix. Quan la sanitària es pugui recol·locar, jo faria amb el separador una pujada del muntant A per donar espai al sanitari. I aleshores farem un parcial anterior de sostre amb serra de sabre. Les parts gruixudes les entrem amb separador. Vale? Bé? Sí. Comencem amb el vidre. No tinc claus, no tinc claus. Deixem-ho pel final, el portó, vale? Patem vidre i fem el sostre. Si el portó ens cal, el traurem, però deixem-ho pel final perquè potser ens compliquem. Però és cap endavant, eh? Sí, és desmunt lateral,
Cap endavant. Amb serra sable, vale? Una llauna de sardines. Miramos si té safata per poder fer clar directament. No hi ha safata, no hi ha cap risc. Gestionem primer el lateral per poder ficar una filada. Sí, tot i que podeu tenir accés. Un moment, un moment, un moment. Tothom, EPI de seguretat, pantalla, protecció, algun suggeriment? No, perfecte. Vale? Anem avançant i si convé modifiquem, vale? Sense l'ona primer que vidre. Sí, vinc. Tens la primària? Tinc la primària, vale? Va. Víctima està conscient, rasgo 15, vale. 15. Orientada, vale. Li fa mal al braç i possible... El braç, en tinc aquest. Ah, el braç esquerre? El braç esquerre. Vale. Bueno, ara t'ho confirmaré. Vale. T'obriré una porta perquè et pugui recolocar, perquè tu ara aquí no estàs gaire. Vale. Vale. Constants estables, de freqüència i de ritme, respira bé, no veig hemorràgies, i no hi ha cap atrevament. Confirmo. Vale, confirmo. Vale. Com es diu? Es diu Jenny, és infermera. Vale. I extracció controlada. Vale. Vale. Ha de ser a 0 graus, vale, per darrere. Vale. Farem això, farem això. El pla B ja el tinc garantit obrint aquella porta. Sí. Ara estava parlant amb tu i havíem capat abans. Ah, vale. Vale. Aviseu sobretot els cops, que estem parlant amb el sanitari. Aviseu a cops. Sí, però m'agradaria avisar-te que estaven tres cops. Vale, Geni, mira, sóc el Gerard, el cobrament d'intervenció. Tindràs el Laura tota l'estona amb tu, vale? Qualsevol cosa li dius a ella i et traurem el més bé que puguem. Vale? En breu. Vale, ja porta l'oxigen. Vale, l'extracció serà posterior. La meva idea és, això miraré de pujar, tot i que potser no fa falta, quan t'hagis recol·locat... Jo sí que estar dins, estaré molt et ficaré millor. Dintre. Vale. Quan aquella porta estigui oberta et recol·loques. Vale. I aleshores farem una llauna de sardines, abatirem el fostre endavant i sortirem cap a darrere, vale? El que no tinc clar és els seients encara. Riscos interiors no n'hi ha. Si el seient es mou, no fa falta. Vale, vale. Va, ens ho mirem. Esquirol, necessito saber els seients com van. Ja sortim, aquest, digue-me. Sí, no l'he dit, vale. A veure, nois, veig que estem tallant residus. Un moment, silenci. Zona de residus, a l'esquerra. Zona sanitària, recta, a 0 graus. I aneu, preneu d'eines aquí, ok? Vale, rebut. Vinga, molt bé, Esquirol, ets un fletxa. Si això està fora ja. No, no traiem res, sí, correcte. Intento obrir el seguro. Digue'm el seient de l'acompanyant, quin tractament té? Podem a mà o no? No, a mà no podeu. Quan et portes tu desmonto. No m'heu fet el pla B, No m'heu fet el pla B. Ah, esteu en ello? Intento tallar el seguro aquest. Si hi entro o què? Sí, provo. Ja. Però necessiteu? Sí, podràs. Amb la cisalla manual no puc. Intercalor fusta. Un moment. Protecció. Hi ha algú disponible? Necessitem un bomber disponible a protegir. No, no encara. Hem de fer aquesta porta. Posem un escut aquí, JP. Algú que foci l'escut. Vale, aquesta eina aquí. Provem-ho, va. Protecció. Vale. Què ha fet? No ho he vist. Tallat. S'ha tallat? Sí. Hem d'avisar quan s'entra. Provem. Sí, hem d'avisar, No, no ha tallat, no? No ho he vist, no ho he vist. Un moment, deixa-m'ho mirar. Deixa-m'ho mirar. Pot ser que hi hagi una altra part. No, està fet, vale. Provem amb un separador. Vale. No ve, no? Provem amb separador. De totes maneres, no ens complicarem la vida, No, no, està fet. Provem una mica amb el separador, fem el niu d'eines. Ja vaig al segon. Un moment. Hem de fer el niu d'eines, Que anem una mica descontrolats. Fem el niu d'eines, perfecte. Bueno, és igual, anem fent. Laura, ja ho sé que t'has de recol·locar. Si tenim la sortida pràcticament garantida. Gerard. Digue'm. Aquest seguint s'haurà de gestionar al darrere. Quin, aquest? Va, venen? Ara miraré si vinguin a la part darrere. Intento fer separada, però parlo l'entro, es col·lapsarà cap a dins. De l'hora aquí així, vertical cap aquí. De dalt. Comença per dalt. Hem de ficar protecció, Protecció. Pantalla. Sanitari, callem. Comença pel marc i ves d'això. No insistirem massa, Porta les operacions al final de carrera. No podré, està molt connectat,
Prova per baix. Prova. Fot-li per aquí. Feu canvi d'eina, va. Fas un intent i canvi d'eina. Canvi d'eina, va. Provem una mica més i canviem. Ah, tio, se'ns està complicant, eh? Bueno. Laura, estic intentant recol·locar-te, eh? La secundària la tenim? No pots fer-la. Bueno. Sí, bueno, estic ja gairebé acabant-la. Vale. Vale. Sospito TC, vale? Li fa molt mal al cap. Sí. I canell dret, vale? Canviem. Que és possible TC, canell dret com a lesió d'extremitats. Sí. D'acord. I ara miraré una mica l'esquena, l'exposició, que no tingui vale. res. Vale. I ja només em quedo allà. Vale. Jo intento obrir-te aquella porta per recol·locar-te, però s'està complicant. Com ho veieu, nois? Està costant, no, la porta? Ja, és la gràcia. Mira, mira de separar-ho, i ja, ara s'hi ve. Negatiu, perquè se'ls porta cap a dalt. Vale. Fem-ho. Sí. Deixem el pla B. El pla B el tenim per darrere. Abandonem la maniobra i anem per fer el pla A. El pla B al final el tenim fet perquè pot sortir per darrere, si se'ns complica. Vinga. Aquí, eh? Sí. Tinc. Hòstia, és molt gruixut. Sí. Protecció. Protecció. Necessitem protecció. Cal un escut a dintre. Vinga, va. Ho veig difícil, eh? Està costant? Agafa-la en ordre del ferro. Cap allà, l'altre costat. L'altre costat, sí. L'altre costat. Va, nois, anem bé. Agafa-la en ordre del llarg. No. Agafa-la del llarg. Aixequeu-li la porta i del llarg. JP, aixeca-la. Sí. Aixeca-la amunt. No. No deixis l'eina, fes el cable. Fes el cable i ja marca. Vale, és manual. Gerard, entra'm els dos talls longitudinals. Entre dos. Vale, JP, agafa l'eina, cisalla. Entra, cisalla els talls. Entra'm els talls, per passar la serra. Que algú ja prepari dos serres. Porteu ja dos serres. Quina putada, la Laura. Perdoneu, em faltarà una protecció. Laura, no he pogut fer res per tu. Vale. Ara m'està dient l'Agustí que sí que entro dins. Ara sí? Protecció. Protecció, nois. Pantalla i protecció. Sí, quan estigueu preparats, penseu. Hem de protegir. Això el deixo aquí. Vale. Prepara-te que et passa la camisa. Sí, posa-te de costat que et passa l'eina. No. Et passa l'eina, Gerard. Sí, però que agafi tiri ara per mort, oi? Sí, entra. Aviseu com feu tant. Sí. La Laura ha d'entrar. Para un moment, JP. Hem de posar escut i avisar detalls, vale? Sí. Anem-ho recordant, gràcies. Vale, perfecte. Vale, anem a tallar l'altra. No, però... Métele, JP.
Métele tu ahí, con cizalla. Métele, métele. Que estàs fort, tira, va. Vale, Gerard, prepara ja serra, eh? Laura. Algú pot venir de protecció aquí? Sí, vés tu. Stop, stop. A veure, ara tenim el bomber aquí sota. T'has de recol·locar. Esquirol, t'has de recol·locar. Vale. Gerard, fins al muntant bé, eh? Fins al muntant bé. Sí, jo t'aviso. Jo t'aviso. Me dices, JP? Tu me fots cop, eh? Jo, sí. Vale, protecció. Vale, se a dintre, que serrem. Va, engega. Pantalla, vinga, va. Stop, canvi. Vale. Ja. Laura, estem en ello, eh? Sí. Aviseu dels talls, sisplau, que la sanitària m'ho reclama. Amb... amb res? Netegem eines, pleguem sostre. Laura. Laura, abatim el sostre i podem entrar a fusta. Vale, perfecte. Estàs molt mal col·locada, però... Vale, zona d'eines netes. Hem de posar proteccions a tot. No es plegarà. Sí. Sí, sí. Obrim ja. Vinga, proteccions. Laura, tenim... Laura, tenim la maniobra preparada, eh? No el treguis. Hi ha la roda aquí, no el treguis. No el treguis. No, no el treguis perquè ens complicarem, perquè et tocarà dalt, potser. Ja sortim, eh? Sí. Vale, vale. Com tenim la... Això està ok? Està prou ok. Vale. Tiraré una més aquí. No vull posar pressió. Dos minuts. Va. Cal la curta, la tinc jo. Gerard, queda't aquí. Vale, Laura. Tenim la zona d'extracció. Passo comandament a sanitari. Tothom guants de làtex. Jo no me'ls posaré, que no tocaré la víctima. Gerard, a fora. Voy a la finestra dreta. Una finestra? Correcte, va, molt bé. Pásame la cizalla manual. No, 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 da igual. No tenim temps. No tenim temps. No, negatiu. No, negatiu. No tenim temps. Tinc la curta, tinc la llarga, perdó. Vale, stop. Vale, tinc la fusta, va. Entrem fusta llarga.
Vale, Laura, un momentet, a poc a poc. No correm, no correm, vale, està bé. Em deixes fer? Merci. Fa tope, Laura, no baixa més. Surt, surt, si vols, d'aquí. Sí, que no es patinin les axil·les, eh? Agafem per axil·les. A poc a poc. Sí, una, dues, tres. Molt bé. Ens falta dos tants. Tantos cops. Dos tants. Vale, està lateralitzada, eh? Tenim un canvi sanitari. Tenim un canvi de mans, Agus. Aguanto. Sí, estic al cap. Jo puc aguantar. Agus, al cap. No aguanta aquí, eh? Sí, sí, al cap, tu. Molt bé, Laura. Agus, manes tu en moviment, eh? Vale. Tens tu agafada? Tu, sí. Cap, a la de 3, tirem endavant, eh? 1, 2, 3. Stop! Vale. Vale, veiem. Agafem bé, que no ens caigui, sí. Ara. Gerard, jo crec que aquí... Ai, Cristian... Aquest costat està bé, eh? Transcervical. Transcervical. Algú ha d'agafar el transcervical. El cap no el pots deixar, avui. Sí. Jo tinc una mà i... Sí, sí, de costat. Va, fins als peus, eh? Al bord del... Vale, una, al final del cotxe. Me perdo aquí, perdo. Passem, aguantem, recolpem. Vale. Vale, tinc aquí, Laura. Vale. Fins als peus, eh? Vale, de 3, 1, 2, 3, som-hi. Fins als peus. Stop, recol·loquem-se. Laura, agafo comandament. Sortim 2 metres i a terra. Vale, 1, 2, 3, aixequem. 1, 2... Vale, stop. 1, 2, 3, terra. Fins a la cita. Bueno, nois. La porta. Bueno, bé. Ja. La porta. Bueno. Bé, tu. Va, home. Va, sí, va. Va.